vegades es pot ser molt útil comptabilitzar una sèrie de registres. Per exemple, aquí tenim una taula amb una sèrie de proveïdors. Tenim aquesta columna, la localitat, on resideixen aquests proveïdors, i a la següent tenim si li hem efectuat alguna comanda durant el darrer trimestre de l'any i es consigna quin és el mes concret al qual hem efectuat aquesta comanda. Per exemple, imaginem que ens agradaria comptar tots els registres. Aquí sabem que tenim 25, però anem a confirmar-lo amb una fórmula. Bé, el que podríem fer és, senzillament, posar la fórmula rows, que ens comptabilitza les fileres, posar un rang qualsevol, que podria ser, per exemple, el dels noms, tanquem el parèntesi i ens comptabilitza que tenim 25. La mateixa fórmula la tenim també per comptabilitzar les columnes. Per exemple, aquí podem posar columns, seleccionar aquestes 4 i veiem que tenim 4 aquí, segons la fórmula també. I fins i tot, si alguna vegada necessitem comptabilitzar el nombre total de cel·les que n'hi ha dins d'una taula, és una cosa tan senzilla com calcular el nombre de fileres i multiplicar-lo pel nombre de columnes i automàticament tindríem totes les cel·les, el nombre de cel·les que n'hi ha dins. Imaginem, doncs, que tenim aquí ja, anem a posar-lo una miqueta ordenat, anem a tallar això i a col·locar-lo aquí i anem a dir que això són els proveïdors. Imaginem ara que el que ens agradaria saber és quants proveïdors han fet alguna comanda, a quants proveïdors li han fet alguna comanda durant el darrer trimestre de l'any. Bé, posem el títol. Bé, doncs el que hem de fer és utilitzar la fórmula count A, compta. Obrim el parèntesi, seleccionarem el rang i el que fa la fórmula és comptabilitzar només aquelles cel·les a les quals troba algun contingut. Dona igual si és un número, si és qualsevol cosa. Tanquem i ens dona que tenim 14 proveïdors als quals consta que tenim alguna comanda. Imaginem ara que el que volem és l'oposat, és a dir, quins d'aquests proveïdors no han fet cap comanda durant el darrer trimestre? Doncs posem proveïdors sense comandes, els proveïdors als quals no li fem cap comanda durant el darrer trimestre i la fórmula en aquesta ocasió és count blanc. Obrim, seleccionem el rang, tanquem i el que farà la fórmula és comptabilitzar aquelles cel·les que estan buides, que en aquest cas són 11. De vegades el que ens agradaria és comptabilitzar aquelles cel·les que tenen un contingut molt concret. Per això utilitzarem un comptabilitzador amb un condicional. Posem, per exemple, que volem saber els proveïdors als quals li hem fet alguna comanda durant el mes d'octubre. Vindrem aquí i posarem la fórmula count if. Primer el que hem de seleccionar és el rang. Seleccionem aquest i direm, bé, aquí dins vull que em busquis aquelles cel·les que contenen el mes octubre. I compte que ho hem d'escriure exactament igual que apareix a la columna. En minúscula. I veiem que 1, 2, 3 i 4, efectivament, les comptabilitza correctament. Però de vegades necessitaríem simultanejar diverses condicions. Quan fem servir condicionals habitualment el que utilitzem és la funció AND, però pel tema de comptabilitzar no podem emprar-la i el que fem servir és la fórmula count ifs. Imaginem, per exemple, que vull saber quins són els proveïdors als quals
li he fet alguna comanda, proveïdors, de Sitges, per fer-ho més concret. Ja tenim la primera condició, als quals he fet una comanda al mes d'octubre. Primera condició que sigui de Sitges, segona que estiguin fetes durant el mes d'octubre. Molt bé, doncs posaré la fórmula que no és COUNTIF, sinó COUNTIFs, és en plural, tenim més d'una condició, i seleccionarem els rangs. Imaginem, primer rang seria aquí, jo el que necessito és que em busqui aquells que són de Sitges. I una altra vegada, molt de compte amb escriure'l igual que tenim escrit a la columna. I la segona condició seria que en aquest rang la comanda ha d'haver estat realitzada durant el mes d'octubre. I així jo podria afegir tantes condicions com consideri convenients. En aquest cas només hem posat dues. Li dono a Enter i efectivament es mostra només una. Veiem que tenim una d'octubre però és de Castelldefels, una altra però és de Garraf, de Castelldefels, però d'octubre i de Sitges només tenim una.